Víctor, quina és la teva opinió sobre la colla? Molt bona. Molt bona? Después de todo en este, tranquil que ha sonado en YouTube, No. Tú ya sabes que de mí. Ara ja estic acostumat. Después de todos estos problemas. Després d'estos problemes que hem tingut en tots els skins i ara pareix que tot s'ha oblidat. Pareix que tot s'ha oblidat. I què passa? Pagarem hasta juny o hasta maig? A juny! ¡Hasta juny! ¿Algo a objetar, Vanessa? Muy bien, más vale un estornudo que 1000 palabras. Sí, ya lo suyo. ¿Qué pasa?